Bona nit. Com és possible que els consumidors haguem de pagar durant els pròxims 30 anys una infraestructura que mai ha entrat en funcionament? Sembla un contrasentit, però respon a una realitat ben tangible i es diu Castor. Havia de ser el magatzem de gas subterrani més gran d'Espanya. Quan s'hi va injectar el gas, recordem-ho, es van registrar més d'un miler de petits terratrèmols que van estendre l'alarma i la protesta als municipis catalans i valencians afectats. Una activitat sísmica advertida 8 anys abans per l'Observatori de l'Ebre. El govern va haver de paralitzar Castor i l'empresa impulsora, propietat del grup ACS de Florentino Pérez, hi va renunciar. Però recuperant tota la inversió i, a més, amb caràcter immediat. Ho ha pogut fer gràcies a una clàusula draconiana inclosa en el decret de concessió. Però quan i com es va gestar? Amb quines mesures de control? Des del síndic de Greuges de Catalunya fins a la Fiscalia de Castelló, passant pel govern i el Parlament de Catalunya i la Plataforma de Defensa de les Terres del Sénia, s'intenta ara que el cost d'aquesta operació, profundament qüestionada, no recaigui sobre els consumidors. Abordem la qüestió. Volien emmagatzemar gas en un antic jaciment de petroli submarí. Per l'Estat era un projecte estratègic. Castor era en ese momento, cuando se planificó, necesario para España. Van començar les injeccions de gas i es van produir terratrèmols. El govern va ordenar aturar les activitats mentre decidia què fer amb la instal·lació. Però l'empresa ja ha renunciat al projecte i ha recuperat la inversió. Escala ha perdido dinero, por supuesto que ha perdido dinero. Como consecuencia de las refinanciaciones, todo eso cuesta un dinero. Els consumidors hauran de pagar durant els pròxims 30 anys una infraestructura que, ara per ara, no serveix de res. Això són negocis a Espanya bastant corrents. És quan jo guanyo jo, quan jo perdo, perds tu. El yacimiento de petróleo localizado en San Carlos de la Rápita es feliz noticia en cuanto que su futura explotación podrá beneficiar de forma notable la economía del país. A finals dels anys 70 es va descobrir un jaciment de petroli davant de Sant Carles de la Ràpita i de Vinaròs. Era el jaciment Amposta. Fins als anys 90 va ser explotat per Shell. Un cop exhaurit, una companyia canadenca va proposar al govern d'Aznar la utilització d'aquest jaciment buit per emmagatzemar el gas procedent d'Algèria. En ese momento sí se esperaba que se iba a necesitar porque el consumo de gas se esperaba que iba a aumentar muchísimo más. Rodrigo Rato, com a vicepresident econòmic del govern, va incloure el futur magatzem de gas submarí dins del sistema d'infraestructures gasistes de l'Estat. S'havia creat una companyia, Escal UGS, amb l'únic propòsit de posar en marxa el projecte Castor. El soci majoritari era Eurogas, una de les empreses del gegant canadenc Dundee Corporation. Es lo que se llama una sociedad de proyecto, es verdad. Era gente que había encontrado el petróleo de Casablanca, que se está produciendo ahora. Los canadienses que iniciaron el proyecto habían estado eran socios del descubrimiento de Casablanca. Buenas tardes. Amb el govern de Rodríguez Zapatero, amb José Montilla de ministre d'Indústria, Escal va continuar les seves exploracions i sondejos. El ministre Montilla va qualificar el projecte d'urgent. Normalment és per continuar avançant, fins i tot en els estudis, és convenient i necessari tenir aquesta qualificació. Ja no només era una infraestructura estratègica del sistema, sinó que a més rep la categoria d'urgent, la qual cosa d'alguna manera li aplanava el camí administratiu per poder convertir-se en una realitat i per poder-se començar a tramitar als despatxos dels diferents ministeris. Jo no adjudico Castor, això s'adjudica l'any 2008 quan jo soc precisament president de la Generalitat. I ja havien passat fins i tot un altre ministre, a més d'allò. Setembre del 2006, Joan Clos substitueix Montilla al front del Ministeri d'Indústria. Cumplir fielmente las obligaciones del cargo de ministro de Justicia, Turismo y Comercio.
Al desembre s'inicia un període decisiu pel Castor. Indústria aprova la remuneració dels dipòsits de gas subterranis, és a dir, que clarifica la rendibilitat del projecte, i ACS, la constructora de Florentino Pérez, entra en el Castor. En un any, ACS passarà de ser contractista, amb una participació del 5%, a convertir-se en soci majoritari, amb el 66,7% de les accions. Nos dirigimos a la banca internacional. Entonces, después de un año de negociaciones con la banca internacional como canadienses, vimos que tenían serias dificultades para alcanzar los 1.000 millones de presupuesto, por hablar en números redondos, que costaba. Y fue en ese momento también cuando se buscó un socio español con capacidad. Calia que es busquessin un soci que no només los obrís les portes de l'administració en quant a aconseguir permisos i en quant a fer d'interlocutor amb l'administració estatal, sinó que, a més, construís de forma efectiva sobre el terreny totes les instal·lacions requerides per posar en marxa el magatzem de gas submarí. Anys abans de l'inici de les obres, els veïns d'Alcanar van començar les protestes. Havien sentit que volien construir una planta de gas dins el terme municipal de Vinaròs, al País Valencià, però molt a prop del poble. Era la part terrestre del projecte Castor. En la primera mobilització es van concentrar unes 5.000 persones. El que ens preocupava més, en principi, era aquella gran infraestructura que hi havia relacionada amb el gas i a 500 metres de les escoles i tan prop del poble. A menys d'un quilòmetre del poble dius, home, si aquí explota alguna cosa i amb gas pot arribar a explotar, tindrem un problema i tindrem un problema gros. Les protestes van servir per canviar l'emplaçament de la planta terrestre. Ara la instal·lació està més allunyada d'Alcanar, a uns 3 quilòmetres del poble. Des d'aleshores, la plataforma en defensa de les terres del Sénia ha continuat denunciant els possibles impactes ambientals del projecte Castor. I aviat es va començar a parlar del perill de terratrèmols. Nosaltres tenim un tríptic editat a finals del 2007, imprès al 2007, que ja apunta la necessitat de fer estudis sísmics pel perill de terratrèmols, alertats pel que l'Observatori de l'Ebre havia dit. I encara no havíem entrat al 2008. L'alerta de la possibilitat de terratrèmols va sortir de l'Observatori de l'Ebre a Roquetes. El 2005, el Ministeri de Medi Ambient va demanar l'opinió de l'Observatori sobre l'impacte ambiental del projecte Castor. L'Observatori va respondre que era mundialment conegut que aquesta activitat era potencialment inductora de terratrèmols i va fer unes recomanacions. La zona està densament poblada i hi ha una activitat industrial important en la presència de centrals nuclears o indústries químiques. Aleshores, nosaltres el que vam recomanar va ser, a part de monitoritzar la zona, amb anterioritat a la injecció o després de la injecció o durant la injecció, va ser també realitzar un estudi exhaustiu de risc sísmic. ¿Hicieron algún estudio de riesgo sísmico? A ver, nosotros, claro, aquí hay una confusión con el término riesgo sísmico. Nosotros estamos en la zona de menos sismicidad natural de la costa desde Francia a Portugal, la de menos sismicidad natural. Según la norma española, no es obligatorio hacer para cualquier construcción ningún estudio específico de riesgo sísmico. El riesgo de sismicidad es movilizar una falla existente. Ese es el riesgo de sismicidad. Y eso, por supuesto, que lo estudiamos. En las fallas que eran de riesgo. Eso lo hicimos, algo lo hicimos. En la zona del projecte Castor hi ha un sistema de falles, el sistema de falla Sant Posta, que no està ben conegut i suposo que hagués calgut fer abans un estudi de tota aquesta zona a nivell geològic. Què no es va fer? Que no es va fer. L'Observatori va demanar que, com a mínim, es fessin proves per assegurar-se que les pressions de les injeccions de gas no fracturessin les roques. Lo que pidieron es que hiciera un estudio de la resistencia de la inyección de gas en la fractura de la roca. Sí, pero lo que pasa es que con las sobrepresiones que nosotros utilizamos no hay ninguna probabilidad de fracturar la roca. Hay otros almacenes, los que yo estaba viendo en Holanda el otro día, que funcionan, o alguno de España, que funcionan a unas presiones infinitamente más grandes.
y ahí podría haber un riesgo de fracturar la roca. Nosotros, con las presiones que manejamos, no hay ninguna probabilidad de inducir fracturas nuevas en la roca. El que va fer l'empresa Escal va ser, el 2009, instal·lar 2 sismògrafs, un a Alcanar i un altre a Alcalà de Xirvent, per monitoritzar els moviments sísmics. I va encarregar a l'Observatori de l'Ebre l'estudi d'aquests moviments. Precisament aquests sismògrafs van servir per descobrir la gran quantitat de terratrèmols que es van produir el 2013, després de la injecció de gas. Hi havia sobre uns 7 terratrèmols anuals durant aquests anys previs a aquesta activitat. I llavors ja va ser quan ja va haver la injecció i després ja, clar, durant gairebé el mateix dia que va haver la injecció ja vam superar gairebé aquesta mitjana. Vam passar d'un dia que van haver 5 terratrèmols i llavors a poc hi havia cada dia més terratrèmols de magnitud baixa, però n'hi havia més. Fins a arribar a un miler. Fins a arribar en 2 mesos a un miler. En base a l'informe de l'Observatori de l'Ebre, la Generalitat de Catalunya també havia presentat al·legacions al projecte Castor. El que es demana és que l'Institut, en aquest cas el Geològic de Catalunya, pugui fer un informe al respecte, perquè hi ha aquest perill. Aquestes al·legacions no van ser tingudes en compte. No? I per què? Pues no sé per què no van ser tingudes en compte. Això se l'haurien de preguntar a les persones responsables de l'administració central en aquest moment i del Ministeri d'Indústria, que evidentment no érem nosaltres. El Ministeri de Medi Ambient acabaria aprovant la declaració d'impacte ambiental el 2009 sense cap indicació respecte a la possibilitat de terratrèmols. Prèviament, un informe de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya, l'IGME, demanat pel Ministeri d'Indústria, va donar per bons tots els raonaments de l'empresa. En aquest informe hi ha coses que sobten una mica. I és, per exemple, un aspecte fonamental del projecte és el model dinàmic, és a dir, com es mouran els fluids dintre del jaciment en el moment que comencem a injectar i a extreure gas. Doncs bé, l'IGME diu que ells no avaluen les dades que s'han utilitzat, no ho diu, millor dit, diu que només avaluen la metodologia, o sigui, en cap moment fan referència a si han avaluat dades reals o no. Podría haber una responsabilidad compartida con los que hicieron el informe de impacto medioambiental, que no fue el Ministerio de Industria, y la empresa concesionaria que eligió una mala ubicación para hacer el Castor, ¿no? Miguel Sebastián va ser nomenat ministre d'Indústria a l'abril del 2008. Un mes després, signava el Reial Decret de concessió de l'explotació del magatzem Castor a l'empresa Escal UGS. Este decreto venía totalmente gestionado y tramitado del anterior gobierno, ¿no? Y de hecho he estado repasando un poco los papeles y en ese Consejo de Ministros donde se aprueba, yo ni siquiera estuve porque estaba en un Consejo Europeo y el tema pasó en índice verde. El índice verde es algo que no se discute en el Consejo de Ministros, sino que se ha aprobado previamente porque no hay polémica, no hay controversia y se ha aprobado previamente en la Comisión de Subsecretarios, ¿no? A partir del decret de concessió, el projecte Castor comença a fer-se realitat. El permís d'explotació es concedeix per un període de 30 anys, ampliable a 20 anys més. Però el decret conté una clàusula que resultarà polèmica. L'empresa, si vol, podrà renunciar a la concessió i recuperar la seva inversió. Fins i tot amb dol o negligència per part seva, també en recuperaria una part. Esta cláusula yo no recuerdo por qué se puso, pero sé que he preguntado a toro pasado por qué se puso la cláusula y a mí lo que me han dicho los técnicos, porque esto es un tema muy técnico, como le digo antes, de la Secretaría de Energía, es que es la cláusula que se estaba poniendo en todos los almacenamientos. Y de hecho, de otros países también, y de hecho no hubiera salido adelante el almacenamiento sin esa cláusula. Esas cláusulas, si no las metes, no se construye. Nadie hubiera construido, no es cuestión de ACS, pero ninguna empresa, ni Dondit, ni hubiera construido, se hubiera comprometido como empresa a suscribir deuda si no tiene garantía que le van a pagar al final o, en este caso, que puede renunciar por cualquier razón. No és una clàusula molt normal en un projecte d'aquestes característiques. No? El normal és que també el risc sigui d'alguna manera compartit, no? Si més no
Es verdad que ahora a mí la cláusula cuando la leo no me gusta, pero también es verdad que tiene escapatorias como que la planta no estaba, digamos, en marcha, no estaba operativa, y eso es una agarradera que podía haber utilizado el gobierno. Y lo segundo, que deja abierta a otro tipo de responsabilidades que yo creo que sí los ha podido haber de la empresa concesionaria a la hora de elegir la ubicación y la forma de inyectar el gas, ¿no? Les obres van començar a l'estiu del 2010. El projecte havia rebut la qualificació d'utilitat pública per part del govern central i tots els beneplacis de les autoritats autonòmiques valencianes. Sí, va haver-hi, evidentment, més receptivitat cap al projecte per part de les autoritats valencianes que per part nostra, no?, de la Generalitat de Catalunya. No? Una de les coses més estrofolàries que té el Castor és que el BOE va publicar un canvi de límits marítims perquè la Generalitat no pogués intervenir, la Generalitat de Catalunya, la qual té requisits mediambientals molt més d'usos i molt més rigorosos que els que té València. L'Ajuntament de Vinaròs, aleshores en mans socialistes, va emetre la llicència d'obres de la planta terrestre. Des de dalt, tant des del Ministeri com des de la pròpia Generalitat Valenciana, dins de lo que eren les infraestructures gasístiques del país, de l'Estat, per dir d'alguna manera, això era un projecte prioritari, necessari, etc. Ens va tocar per línia recta. El municipi va rebre de l'empresa concessionària 2.400.000 euros en concepte d'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, l'ICIO. L'Ajuntament confiava que el projecte Castor revifaria econòmicament la zona i que, a més, quan funcionés la planta, recaptaria anualment entre 500.000 i 900.000 euros en concepte d'impostos municipals, com l'IBI i l'IAE, i això com a mínim durant els següents 50 anys. Això pareixia que sigués el manar. I lògicament, potser, jo no vull dir, però el que vingui aquí i tu pugues rebre les molles i els pobles del costat puguen rebre els problemes o per lo menos no rebre, doncs, lògicament tu tens una predisposició major o pitjor. La planta terrestre, que porta el nom del difunt germà de Florentino Pérez, ja fa 2 anys que està acabada. Però després dels terratrèmols no ha entrat en funcionament. L'Ajuntament de Vinaròs encara espera el pagament dels impostos municipals. L'IBI està pendent i l'IAE, lògicament, suposo que tenen, no soc tècnic, però suposo que tenen totes les armes en el seu favor, perquè si no s'ha posat en funcionament, difícilment se podrà cobrar. La construcció del magatzem Castor va durar 2 anys. Consta d'una planta terrestre per rebre el gas que ve d'Algèria i enviar-lo a través d'un gasoducte de 30 quilòmetres, la majoria submarins, a la plataforma marina situada a 22 quilòmetres de Vinaròs. La plataforma injecta el gas al dipòsit submarí a 1.800 metres de profunditat. És el tercer dipòsit subterrani que s'ha fet a Espanya i el més gran, amb capacitat per a 1.300 milions de metres cúbics de gas. Este almacenamiento de gas, ¿qué función cumple? Cumple 2 funciones buenas para el consumidor. La primera, en caso de un corte de suministro de gas, tenemos gas, sobre todo los países que dependemos mucho del gas de fuera, tenemos gas almacenado para que podamos vivir, digamos, 30 días. Y la segunda, que en caso de una punta de demanda, el precio se dispara y lo que hace este almacén es enfriar el precio. Saca parte de lo que está almacenado y con eso enfría el precio. Però l'any 2010, quan van començar les obres, la demanda de gas a conseqüència de la crisi ja havia començat a caure en picat i el consum de gas ha continuat baixant fins al dia d'avui. Esta bajada de la demanda energética inmediatamente hacía innecesarias todas las infraestructuras gasistas que estaban ya, algunas de ellas ejecutándose. Sin embargo, se siguen ejecutando inversiones gasistas o inversiones en infraestructuras gasistas hasta el año 2012. ¿Por qué no para usted tal? Porque parar una inversión privada hay que indemnizar. És costoso. El Castor ha estat construït per Cobra, una de les empreses del grup ACS de Florentino Pérez. En el projecte han participat més de 100 empreses subcontractades de 20 països diferents. Per finançar les obres, Escal va demanar un crèdit sindicat a 19 bancs per valor de gairebé 1.300 milions d'euros.
El pressupost del projecte havia anat augmentant des del principi. Ja el 2005 ells calculen que seran alguna cosa més de 500 milions d'euros. 500 milions d'euros per a posar en marxa tot el projecte, tant instal·lacions terrestres com marítimes. 2 anys després ja, quan entra a Florentino Pérez, quan les coses ja estan una mica més definides, això ya es duplica prácticament. Ya estem passant als 1.000 milions. Los costes estaban disparando y nosotros limitamos por decreto los costes, ¿no? Yo creo que eso hicimos bien, porque si no ahora los consumidores tendrían que estar pagando más por la indemnización, por el valor neto contable, ¿no? El presupuesto que hicimos antes de que nos dieran la concesión, en el año 2007, como saben bien las fechas, y además yo digo ahora, el 14 de diciembre, lo digo un poco a bulto, pero el 14 de diciembre era de 1.163 millones de euros. Y el coste final, 5 años después, fue un 8% superior. Así de claro. Un informe de la Comissió Nacional de l'Energia del 2012, l'any que van acabar les obres, diu que les partides adjudicades directament al Castor han pogut suposar costos adicionals. Esa obra, que fue objeto por parte del concesionario de subcontrataciones, de decenas de subcontrataciones a empresas pertenecientes al mismo grupo empresarial, no tenemos constancia de que se haya cumplido con rigor los preceptos establecidos en la Ley de Contratos del Estado. Al novembre del 2011, el PP va guanyar les eleccions i José Manuel Soria va ser nomenat ministre d'Indústria. Des de bon començament, va semblar que el Ministeri no veia amb bons ulls el projecte Castor. Era un projecte que venia heretat de l'anterior govern socialista, que havia tingut molt bona sintonia amb els negocis del senyor Florentino Pérez, i que, a més, s'estava revelant que no era necessari perquè la caiguda de la demanda per a generació elèctrica doncs havia caigut en un 25% prácticament. Mientras consumíamos menos gas, seguíamos invirtiendo en más infraestructuras de gas, con lo cual ahora mismo una de las razones fundamentales de la crisis energética en España es la sobrecapacidad de nuestras infraestructuras gasistas. El ministre Soria va aprofitar una reunió amb empresaris valencians per anunciar que pensava frenar l'entrada en funcionament del magatzem Castor per tal de no fer pujar la factura del gas. Era l'abril del 2012 i pel govern el Castor ja no era tan necessari. Però 3 mesos més tard autoritzava la posada en marxa provisional del Castor. Que quede bien claro, el acta de puesta en marcha nos la dieron el 5 de julio de 2012. Claramente. Si no hubieran querido darnosla, pues no nos lo hubieran dado, digo yo. Pero nos lo dieron ese día. El gobierno del PP, cuando llega en enero o diciembre de 2012, podía haberlo parado. Y no lo para. El Ministeri d'Indústria va optar per canviar les condicions de retribució del Castor. Este gobierno también, durante esta legislatura, procedió a disminuir la retribución financiera reconocida al proyecto desde una retribución superior al 10% que se le había reconocido con anterioridad, 10% de retribución durante un periodo de 10 años, a una retribución de 8,76 también en 20 años. Muchas gracias. El Ministeri va acabar modificant les regles del joc d'una forma ambivalent. A priori, semblava que estava imposant unes condicions més dures a ACS per poder posar en marxa això. Li demanava auditories, li demanava que fes una prova d'injecció, però, d'altra banda, també li va garantir que aquesta inversió la podria recuperar ja no en 5 anys, sinó en 25 anys. El Ministeri d'Indústria, que no ha volgut participar en aquest programa, va ampliar el període d'extinció de la concessió de 5 a 25 anys. És a dir, que l'empresa tenia ara 25 anys de marge per renunciar a la concessió i recuperar la inversió. L'estiu del 2013, el magatzem Castor ja estava llest per començar a fer proves d'injecció de gas. I, a més, Escal havia aconseguit un nou finançament.
El BEI, el Banc Europeu d'Inversions, una entitat pública de la Unió Europea, va aprovar una emissió de bons de 1.400 milions a favor del Castor. Això permetia a Escal liquidar l'anterior crèdit amb 19 bancs. El BEI permet el refinançament del deute del Castor, que era un deute molt difícilment pagable, dic, perquè era a 7 anys. Un deute passa a ser refinançat pel Banc Europeu d'Inversions i a pagar-se a 21 anys com a 5. I, clar, amb terminis, com diguéssim, molt més còmodes, no? Qualsevol persona va en un banc espanyol i per demanar un crèdit i l'anàlisi de risc és bestial. El que no ens pot contestar el Banc Europeu, perquè això ja ens ho va dir amb una carta, era que es va demanar informació al govern espanyol i com és un govern democràtic se va creure el que van dir. Doncs escolta, crec que no es té que fer així. Al setembre comencen les proves d'injecció al Castor. S'havia de demostrar que diàriament era capaç d'injectar 8 milions de metres cúbics de gas i d'extreure'n 25. És la condició per aconseguir l'autorització definitiva. Comencen les injeccions i comencen els terratrèmols. Durant tot aquest període de setembre a octubre del 2013 vam tenir una seqüència de 1.000 terratrèmols aproximadament en aquesta zona, tots localitzats a la mateixa zona. Els tremolors van provocar les protestes dels veïns de la zona. Del miler de terratrèmols, 18 van ser percebuts per la població. Aquesta realment és la que més me preocupa. Mira, veus? Veus que s'ha trencat? És aquesta línia d'aquí. Veus? El que ha fet la rajola aquí s'ha trencat tota. Mira, la veus? Doncs bueno, aquesta grieta ha donat baixa al menjador. Veus que baixim? Jaume Llop, de les Cases d'Alcanar, sosté que les nombroses esquerdes de casa seva han estat provocades pels terratrèmols. Ja fa més d'un any que batalla amb les asseguradores sense cap resultat. Ens va arribar una notificació dient-nos que el seguro no es feia responsable perquè no havia arribat a 4,5 la densitat, que tenia que anar al consorci. Al cap de 4 o 5 mesos més tenim contestació del consorci dient-nos que ells no es feien responsables perquè això era una causa no era natural, que era creada per una indústria o indústries. Entonces, què faig? Els terratrèmols es van produir en dues tandes. La primera part és la que està relacionada directament amb els treballs d'injecció. És el que es coneix com sismicitat induïda, que seria des que es comença la injecció del gas fins que s'acaba. Llavors, lo normal és que aquesta sismicitat induïda, clar, és deguda a aquesta activitat industrial. 2 setmanes després d'aturar-se les injeccions, es van produir els terratrèmols més forts. Un va arribar a una intensitat de 4,3 en l'escala de Richter. Alguna cosa havia fet anticipar l'alliberament de l'energia que s'havia acumulat en aquella zona i va fer que provoqués terratrèmols durant molts de dies seguits, inclús terratrèmols de magnitud, parlàvem, magnitud 4,3 va ser el més gran, de magnituds que no esperàvem. A esa falla le faltaba una milésima para romper. Lo mismo que rompieron. Después de estar nosotros ahí, otras 3 pequeñitas fallas en Peñíscola y por ahí. Es una cosa que pasa siempre. Ha sido una coincidencia. No pensamos que tengamos ningún fallo, ninguna responsabilidad. Es una coincidencia. Pasa. 2 ministres i el president de la Generalitat Valenciana van visitar la plataforma després dels terratrèmols. El govern havia aturat les injeccions de gas fins que s'aclarissin els fets. L'Institut Geogràfic Nacional i l'Institut Geològic i Miner d'Espanya van fer informes sobre el que havia passat. Tots dos deien que els sismes tenien relació directa amb la injecció de gas. L'informe de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya, l'IGME, anava més lluny. Però l'informe de l'IGME del 2013 apunta clarament que el problema és geomecànic, és a dir, les propietats de la roca no permeten injectar aquestes quantitats de gas. I, a més, diuen que els marges de seguretat que l'empresa havia establert a l'hora d'injectar gas doncs no són correctes. L'informe de l'IGME recomana fer un estudi de perillositat sísmica i posa en qüestió el model dinàmic del magatzem i els marges de seguretat de les pressions durant la injecció de gas.
Ese informe está en manos de instituciones extranjeras que dirán lo que tengan que decir. Y nosotros tenemos confianza absoluta en lo que hemos hecho, porque lo hemos contrastado con instituciones mundiales de primera fila. Qualsevol projecte de la magnitud com aquest, o més gran, que estigui fonamentat en geologia, si la geologia està mal feta, el projecte no funciona. Ja poden fer tota la enginyeria que vulguin, ja poden cridar els millors enginyers, els millors arquitectes. La raó fonamental és la geologia. ¿Alguien ha visto los estudios que ha hecho en otros casos el Instituto Geológico sobre este tema? ¿Dónde está su currículum sobre este tema? No digo más. La Guàrdia Civil també va visitar la plataforma Castor. La Fiscalia de Castelló va iniciar una investigació per aclarir qui era responsable dels terratrèmols. Aquesta setmana, més d'un any després dels tremolors, ha presentat una denúncia en un jutjat de Vinaròs contra Escal i els responsables dels Ministeris d'Indústria i de Medi Ambient que van autoritzar el projecte. Se'ls acusa de prevaricació mediambiental, però Escal ja fa mesos que va cobrar. L'estiu del 2014, sense poder operar per ordre del govern, Escal decideix renunciar a la concessió del magatzem Castor. La raó? La planta havia d'estar operativa abans del 30 de novembre. En cas contrari, l'empresa havia de tornar al Banc Europeu d'Inversions els 1.400 milions dels bons. En la financiación del Banco Europeo de Inversiones, pues el Banco Europeo de Inversiones exigió una serie de condiciones. Y es que hubiéramos pasado determinadas pruebas el 30 de noviembre de este año. Sin gas, esas pruebas eran imposibles de pasar. Eso fue todo, así de sencillo. Sin gas esa prueba no se podía pasar. Y entonces era un requisito exigido por el BEI, no lo podíamos pasar, teníamos derecho a renunciar, renunciamos. L'octubre passat, el govern va decidir per un reial decret llei tornar la inversió a Escal, l'empresa de Florentino Pérez. L'objectiu prioritari era poder pagar el BEI, el Banc Europeu d'Inversions. Se reconoce una compensación de 1.350 millones de euros a esta empresa que será abonada por Enagás Transporte, que, como digo, va muy ligada a la financiación del Banco Europeo de Inversiones. I si no pagues el BEI, què passa? Doncs possiblement estiguis en un lío. Clar, quedes com un deutor que no és fiable. I, insisteixo, és una part del finançament de qualsevol infraestructura relevant que es fa a Espanya. Se contempla que el sistema gasista abonará a Enagás Transporte anualmente durante 30 años una cantidad para resarcirle de este pago. 35 dies després i abans de la data límit fixada pel Banc Europeu d'Inversions, Escal UGS va recuperar la inversió. Ese dinero no era suficiente para pagar los 1.400 millones a los bonistas porque nos dieron 1.350 o 1.340 y entonces el accionista ha tenido que poner 60 más o 70 más para pagar a los bonistas. Pero eso fue el pago actual. En las cuentas de Escal, la pérdida en el proyecto Castor todavía están sin cerrar del todo, pero andará entre los 90 y los 100 millones de euros lo que ha perdido la sociedad Escal en el proyecto. Con la obra no se ha perdido dinero. La obra está pagada. Escal era el cliente, pagó la obra, efectivamente. ACS sí ha cobrado todo. Sí. Bueno, probablemente todo no, pero estamos en el proceso, efectivamente. Llavors arribarem a la conclusió, probablement, de que el gran negoci darrere del Castor era precisament la seva construcció. I el fet que es posés o no es posés en marxa, doncs podríem pensar que seria secundari. Tots els grups parlamentaris del Congrés, excepte el PP, van votar en contra de la validació del Reial Decret que obliga els consumidors a pagar el deute del Castor. Una indemnización que deberían pagar los responsables que lo suscribieron. Más madera. En Castellón ya tenemos un aeropuerto sin aviones... Señor Baldoví, se le ha acabado el tiempo y no estamos para cosas de este tipo. Venga, señor Baldoví, abandone la tribuna. El govern es va justificar al·legant que es veia obligat a pagar per la clàusula de renúncia signada pel govern socialista en el decret de concessió. Però el PP havia ampliat el període de renúncia de 5 a 25 anys. La cláusula decía también dos cosas.
si la planta estuviera operativa, cosa que no está. Y segundo, dejaba abierta la puerta a responsabilidades, dice literalmente, decía la cláusula, y por tanto dejaba abierta, sin perjuicio de otras responsabilidades de la empresa concesionaria. Es decir que yo creo que aquí se podría haber negociado quizás una quita o una reducción de esa indemnització. Enagás, per ordre del govern, s'ha fet càrrec de les instal·lacions del Castor. Enagás, la gestora del sistema gasista, ha pagat a Escal 1.350 milions amb un crèdit bancari que els consumidors hauran de pagar amb interessos durant 30 anys. Aquests 1.350 milions d'euros poden acabar convertint-se en 4.700 i escaig. Per què? Perquè hi ha un interès que fa que aquest deute es multipliqui. I aquesta operació és una operació financera. Aquí els que poden lucrar-se són els que estan gestionant aquests drets de cobrament que la ciutadania li anirà pagant a Enagás, però que Enagás ho deu en els bancs. Ara el magatzem està hivernant, és a dir, sense poder operar fins que unes universitats nord-americanes determinin si es pot utilitzar sense perill o no. Hi ha un problema petrofísic, propietat de les roques, i hi ha un problema geomecànic de les roques, que és la resposta que tenen quan se'ls injecta gas. Això no canviarà ni en 10, ni en 100, ni en 1.000, ni en 10.000 anys. Llavors, és molt difícil que amb aquests paràmetres que ens movem, 8 milions de metres cúbics dia i 25 milions de metres cúbics dia d'extracció, el camp pugui entrar en funcionament. Mantenir el Castor hivernant costa 100 milions d'euros anuals, la meitat del que costaria si estigués operatiu. La operatividad de esta instalación no va a ser rentable. Por eso también la cierra el gobierno. Es que no puede ser rentable porque no se necesita en este momento. Entonces, las mismas empresas donde ACS, yo creo que hubieran renunciado a ella porque no hubiera habido la ganancia. Y en el contrato estipulaba que lo podían devolver por cualquier razón. Hombre, los temblores y todo lo que ha sucedido desde entonces se ha aprovechado por todos los lados para justificar las decisiones. Diem no! No! I no! Diumenge passat, al Canà, es va fer l'enterrament simbòlic del Castor. Era un acte organitzat per la Plataforma en Defensa de les Terres del Sénia. 650 euros serà el que més o menys pagarà cada família espanyola per una obra que no hem realitzat. I llavors ho hem nombrat això com a florentinos. És una moneda que no és de curs legal, però que fa rica una persona i empobreix el resto dels ciutadans. Des de Catalunya, la Generalitat i el Parlament han presentat recursos d'inconstitucionalitat per intentar evitar que pagui el consumidor. A Madrid n'ha presentat el PSOE. És l'únic que es pot fer davant d'un reial decret. A Brussel·les també han arribat denúncies de la Generalitat, el síndic de Greuges, la patronal Sacot i la mateixa plataforma. La lluita la portem de fa 7 anys i l'acabarem a Europa. Recordem que és un projecte finançat pel Banc Europeu d'Inversions i, per tant, hi ha un finançament de recursos de la Unió Europea i volem exigir les responsabilitats també des de l'àmbit europeu, però sobretot que rescabale, que recupere aquests diners que nosaltres pensem que s'han pagat il·legítimament perquè és un deute que era privat i finalment les pèrdues s'han socialitzat i és el que estem denunciant avui. No volem pagar el seu deute. Al Canà volen que el magatzem Castor es desmantelli definitivament. De moment no s'ha pres cap decisió. Si finalment el govern central decideix desmuntar la instal·lació, la despesa tornarà a anar a càrrec o dels consumidors o dels contribuents. I la setmana que ve... Em veia apartat, em veia una merda. Gràcies al bullying m'han fet sentir com una merda. Empezaron por insultos. Em donaven cops, ventas, que em donaban contra murs, contra portas. Te sientes como que puedes con la persona, que lo has dejado en el suelo. Que soplando lo tiras. Bullying.
l'assetjament escolar